Què vol dir en ulleres de cejos? Sí, de cejos, de cerca y de lejos. Hemos acordado, siguiendo la instrucción del Ministerio de Sanidad, aplazar la celebración de las fiestas de las falles. Aquell dia ens va canviar tot. El silenci, la tristesa i llàgrimes estaven presents en tots els casals i carrers de la ciutat. Res així hauríem imaginat que podria arribar a passar. Tenim ganes de tornar a sentir l'olor a pólvora als carrers, de seguir emocionant-nos per tots els moments que vivim els fallers, amb ganes d'escoltar la música de les nostres bandes als carrers, en eixa setmana fallera del mes de març. Un any sense poder sentir aquestes sensacions i emotius moments. Però els valencians i fallers alçarem de nou l'alegria i la il·lusió que els carrers de Torrent necessiten. Les falles són la il·lusió de tornar a omplir els carrers de Torrent de color amb els nostres monuments i la nostra indumentària fallera. Les falles són les iniciatives culturals com són el nostre teatre faller i els llibrets de falla. Les falles són la tradició dels nostres concursos i les activitats que realitzem amb germanor amb les diferents comissions torrentines i de la nostra comunitat. Les falles són l'olor a pólvora i l'olor de les flors que ofrenem a la nostra patrona. Torrent necessita nostre moviment social i cultural que ajuda al moviment econòmic de nostra gran ciutat. Torrent necessita la gastronomia valenciana i continuar assaborint amb família i amics del nostre rossejat torrentí. Torrent necessita els col·lectius culturals i socials del nostre poble. Torrent necessita de vosaltres. Torrent vol falles.